L'Ajuntament de Figueres ha presentat un estudi de la Universitat de Girona sobre la situació de la gent gran a la ciutat. S'ha centrat en els majors de 75 anys que viuen sols o en parella. Són un col·lectiu de més de 2.000 persones, de les que un 95% tenen una xarxa familiar amb la que poden comptar en cas de necessitat. De què volíem conèixer cada una de les persones de la ciutat i descobrir si hi havia algú que patia, si algú que tenia alguna mancança i com podíem solucionar-la nosaltres. Volíem fer com fan els metges de capçalera, anar porta per porta i mirar què hi ha al darrere i veure què és el que nosaltres, com a responsables de la ciutat, podíem fer. Perquè és un estudi que ha generat accions de canvi just en el moment que ja s'encetava l'estudi. I això, per una determinada corrent sociològica i per gent del meu gremi, és molt important. És a dir, no fem estudis perquè un cop tancats anem a veure què passa i els estudiem i aplicarem accions, sinó perquè just en el moment que ja es passaven les enquestes a la població, doncs, de gent, a la gent gran de Figueres, ja generaven uns propis canvis i unes modificacions a través de les pròpies enquestadores. L'estudi apunta que els enquestats desconeixen bona part dels serveis i recursos socials que els ofereix l'administració. Per això s'ha editat una guia que el recull. També s'han detectat mancances en els habitatges i un problema comú, l'econòmic. El 65% de la gent gran cobra com a màxim 600 euros al mes. 65% de la gent gran, oi? I un 13%, inclosos en aquest 65%, no percep cap retribució. És una dada que em sembla que no calen més comentaris perquè parla per si sola. Una altra feblesa, un aspecte que cal incidir-hi, és el grau de coneixement que té aquesta gent gran sobre els serveis i recursos socials. Realment són pocs els que els coneixen i encara menys els que hi han tingut relació. Desconeixen o desconeixien, diguem-ho així, en el moment just de començar, la treballadora social de l'Ajuntament, desconeixien àmpliament les ajudes tècniques per l'autonomia personal, desconeixien els àpats a domicili, una qüestió que alguns ho necessiten i molt, el centre de malalts d'Alzheimer i fins i tot un desconeixement molt ampli de la llei de dependència. Dos terços dels habitatges no tenen plat de dutxa. I això és una limitació molt important de primer ordre per la gent gran. No només perquè dificulta la seva higiene, sinó perquè és l'avantsala a problemes greus que es poden trobar, de trencadura de fèmur, etc, etc, etc. Al voltant d'una quarta part, al tanto, no tenen gas ciutat. No tenen gas ciutat. El 30% no té calefacció central. Hi ha un aspecte en el que sí que se'ns ensenyava targeta groga en l'estudi, que ens deia: la nostra població gran no coneix prou bé tots els recursos als que podria accedir. Recursos de la ciutat, recursos de la comarca, recursos del govern de Catalunya, recursos del govern de l'Estat. Aquí és on avui hem presentat o us volem presentar aquesta nova guia de serveis socials. Aquesta va ser una cosa que de forma dinàmica va sortir i que ens va semblar que s'havia de poder atendre i que en part ha castigat en el calendari la presentació d'aquest estudi que ja estava acabat des del mes de gener. Ens semblava que si volíem ser conseqüents amb tota la dinàmica que havíem engegat, no n'hi havia prou en fer un estudi, en treballar dades, no? Sinó que havíem d'anar donant respostes ràpidament als problemes que es detectaven. I més enllà de les respostes que s'hi han anat donant durant l'estudi, aquesta era una resposta a donar. Era fer una guia, fer un catàleg de serveis, no? Una cartera de serveis, que en digueu tècnicament, no? I que en definitiva posi en valor tots els recursos existents. La guia de serveis municipals per a la gent gran s'estructura a partir de tres eixos: serveis bàsics d'atenció primària, qualitat de vida i altres serveis.